You'd find a better way. I'm on the brink of stepping out, collecting up all my things. And you, how many ugly things can the two of us just do? And you, it's always been you. Up, protecting all my frames, and I'm on the brink of spilling out, contaminating everything. And you, how many ugly things can the two of us just do? And you, it's always been you. Stepping out never seems so hard. All your neighbors said you'll be alone as you try. Stepping out never seems so hard. All your neighbors said in the beginning you will learn to manage. Long gone normal days, when moving on meant you'd find a better way. I'm on the brink of stepping out, collecting all my things. Hola, soy Landa y participo por 9º año en el Art al Carrer. Para este año presento esta obra que he titulado Kamala Harris 49, porque ella, Kamala Harris, es la vicepresidente número 49 de Estados Unidos, con lo que ha roto un techo de cristal, ha llegado a un puesto que no había llegado a ninguna otra mujer. Lo que me parecía interesante para esta obra era cuestionarme cómo se va a enfrentar esta mujer a un legado que deja un hombre como Trump, un legado que está todo enrarecido por conspiraciones, falsas noticias y paranoias de grupos minoritarios e individuos de lo más ecléptico. Es una pintura acrílica y espero que la veáis pronto en las calles. Y de todas maneras yo haré algún vídeo, porque como estamos en pandemia, para que lo podáis ver. Así que nos vemos. Hola, buenas. Mi nombre es Ana María Guillot. Os presento mi tela que se llama Suspensión y es una técnica mixta, ¿vale? Tiene pintura acrílica, óleo y acuarela, ¿vale? Simboliza la idea de estar andando en una cuerda floja, ¿vale? Es un sentimiento que hoy en día creo que nos pasa a muchos, ¿vale? Al no tener estabilidad, nos sentimos un poco así, como que en cualquier momento podemos caer al vacío. Y he querido jugar un poco con los colores también complementarios, con los naranjas y los azules, los colores pasteles, en un bosque con un fondo montañoso, y sería el personaje principal casi transparente y ella misma en pequeñito andando.
participe en el col·lectiu feminista Dones de Picanya. Enguany m'he animat a pintar una tela per a l'art al carrer i l'he pintat en pintura acrílica. Li he posat de títol Mirada Violeta. Mirada violeta, mirada feminista, posa't les ulleres violeta. Són eslògans que heu escoltat moltes vegades perquè el moviment feminista les utilitza com a eslògans en les seues campanyes contra la discriminació i desigualtat de la dona en la nostra societat per el fet de ser dones. Discriminacions com la bretxa salarial, les càrregues familiars i domèstiques, la dificultat d'accedir als llocs de responsabilitat i poder en la societat, i el que és l'explotació sexual, la violència de gènere. La meva intenció en pintar-la és encoratjar-vos a que tots i totes ens posem les ulleres violeta i aconseguim una societat més justa i més igualitària. Jo me les vaig a posar, vosaltres animeu. Vinga. Hola, buenos días. Mi nombre es Emilce Cayano. Soy argentina de nacimiento, pero valenciana del corazón. Estoy dispuesta a tener un compromiso con las Dones de Picanya en la exposición al carrer. Así que estoy acá junto a mi lugar de trabajo para poder terminar este proyecto que se llama Mujer de Buenos Aires, hecho en acrílico con pincel, donde de la cabeza de esta mujer nacen un montón de ideas. Obviamente falta terminar, pero estoy realmente muy feliz. Hola, bon dia a totes i a tots. El meu nom és Irene Rus i vinc a presentar la meva obra Sara i John. Primer, vull dir que treballo en dos conceptes, que són el primer, la lliure elecció de les xiquetes i els xiquets a escollir els seus propis models de referència sense correspondre a cap gènere. I el segon és el concepte de dona com heroïna des de la no sexualització d'aquesta. Per a reflectir aquest model he utilitzat el model de Sarah Connor, que és un personatge de ficció en el que ella forma el seu fill per a ser un líder d'una revolució entre màquines i humans. De manera que és tot. Moltíssimes gràcies per compartir art i cultura i molt amor i molta salut. Avantguardes de la condició femenina. Les Marilís de les xarxes socials. La meva participació part de la famosa obra d'Andy Warhol, Marilyn, obra icònica de referència de l'art pop. Varios de manifestos d'aquest moviment en comparació a les actuals influències que estan sorgint de xarxes socials que estan a l'alcance dels més menuts. L'estètica dels béns de consum i dels anuncis publicitaris en comparació a la invasió i popularitat de les xarxes. Imatges de xiquetes tretes d'internet, editades tipus a la segregació fotogràfica per al·ludir a la manipulació i reproducció de la imatge. El concepte de representar celebritats, l'obsessió per la fama que comparativa a les xarxes seria l'obsessió per tindre més likes, més seguidors, en resum, molta popularitat. Tot això basat del quadre de Marilyn i traslladar aquestes imatges en referència a l'ideal estètic que promou aquesta moda de les xarxes i que moltes vegades no està sent conscient de que aquesta cultura té el perill d'acabar sent una cultura cosificadora de la dona i de les futures generacions. Es promou que l'èxit social es troba a la imatge, que es projecta i s'acaba valorant a la dona per l'èxit sexual que produeix als altres i no per els seus valors humans. Les xiquetes volen sentir-se especials, sempre posant a la seva bellesa com a models adultes, obsessionades per manipular les fotografies i retocar-les per a ressaltar i aconseguir els ideals més exigents i il·lusoris. La hipersexualització i les frustracions futures són fruit d'aquesta obsessió. En resum,
posar en alarma una situació actual que pot trencar la tan difícil i llarga lluita que portem les dones tants anys per aconseguir la nostra dignitat i respecte. Hola, soc Miguel Ángel Moya i us presento la meva obra que es diu Tipus de dones. He fet un joc de paraules, la paraula tipus, que és de tipografia, de tipus de lletra, i les dones, donant-li veu a dones que en el món del disseny gràfic i en la tipografia han estat silenciades durant molt de temps. Per exemple, tipografies conegudes com a la Times New Roman, que va ser dibuixada per moltes dones. Quan eren dones, el seu nom apareixia com una inicial i si eres un home apareixia el nom sencer. Ha sigut durant molt de temps que les dones han estat silenciades en el món del disseny i calia reivindicar-les. Una abraçada. Aquesta dona podria ser qualsevol dona, en qualsevol crisi de qualsevol època, país i circumstàncies. És una dona d'esquenes a la por, que treballa per tirar avant el seu treball, i això ha sigut així sempre. És ella, però podria ser ell, o ambdós. Persones que no es rendeixen, que tenen por però avancen amb EPIs, amb mascaretes, amb l'eina que els ha tocat o han pogut triar per millorar el seu entorn. N'hi ha amb la granera a la mà o darrere d'un microscopi, en una oficina o en un vehicle, als jutjats i a les aules. És qualsevol d'elles que no es donen per vençudes. En aquesta pandèmia és totes aquelles dones que s'alcen cada dia per ajudar a salvar vides, a curar els malalts, a acomiadar-se dels quals es van, però també aquelles, d'alguna manera o una altra, faciliten la vida als quals els envolten. Són dones, persones d'esquenes a la por. Esperem, què esperem, xics? Esperem que es pot agrade. Molt bé. Será
dibuixat a la meva iaia perquè la vull molt. He dibuixat a la meva mare, que se llama Lorena, i la vull molt. La meva mama perquè... He dibuixat a la meva mare perquè me cuida molt bé. Dona més importante, que me quiere mucho, que mi mami me quiere mucho. He dibuixat a la persona més important per a mi. És la meva papa. He dibuixat a la meva iaia perquè me regala moltes coses boniques i le vull molt. La iaia perquè le vull molt. He dibuixat a la meva iaia perquè m'agrada. ¿Y qui és la teva iaia? I és esta. Emma, què has dibuixat? A mi tia perquè la quiero mucho. I tu, Valeria, a qui estàs dibuixant? A mi iaia Isa perquè la quiero mucho. He dibuixat a la meva germana perquè la vull molt. No hi havia a València dos amants com nosaltres, ferozment ens amàvem des del matí a la nit. Tot ho recorda mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys, han passat moltes coses. De sobte encara em pren aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliment i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terres dos, ens ajunten s'empeny. Jo desitjava voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos negligentment besant-te. Ara un muscle i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge. Tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre besos i arraps. Què voleu que hi faça? Elemental, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem... Seràs aquella que vas voler ser, seràs la tres voltes rebel,
Seusa Smart i aquest any participem en l'activitat de dones art al carrer en la que ja hem participat altres anys. El nostre cartell té un lema i el lema del cartell és el xoc no té gènere. Per què hem triat aquests temes? Perquè pensem que tots i totes podem gaudir de tots els jocs. D'on va néixer la nostra idea? Va néixer del nostre projecte d'investigació per transformar el nostre pati en un pati ecoeducatiu. Cada any hem utilitzat una tècnica diferent per fer el cartell. Enguany anem a utilitzar una tècnica que s'anomena transfer. Aquesta tècnica consisteix en que cada classe han dibuixat uns xiquets i xiquetes jugant al pati i el que faríem seria fotocopiar els dibuixos d'aquesta manera i posar-li l'esprai per la part de davant. Després el posaríem a una tela, pressionaríem a una cullera damunt i avall i este seria el resultat. I com veieu, hem participat tots els xiquets i les xiquetes de l'escola. Espero que us agradi molt el nostre treball. Que guiarà la llibertat. You'd find a better way. I'm on the brink of stepping out. In long gone normal days, when moving on meant you'd find a better way. I'm on the brink of stepping out, collecting up all my things. And you, how many ugly things can the two of us just do? And you, it's always been you. You'd find a better way. I'm on the brink of stepping out, collecting up all my things. And you, how many ugly things can the two